No les he vist. Em sembla que me les vaig deixar a l'habitació dels nens. Ui, doncs espero que no tinguis pressa, perquè trobar alguna cosa en aquella llaunera... Un regal per a alguna historiadora en especial? Té. No sé com han anat a parar sota el llit de l'Alba. Com ho saps? M'ho ha explicat l'Andreu. No pensava dir-te res de moment. Em sap greu. Per què? És que em fa l'efecte que et molesta. A mi? No, no estic gaire fina, però és per una altra cosa. Quina? Ai, no tinc ganes de parlar-ne. Va. Explica'm això de la historiadora. Em cohibeix parlar-te'n. Ai, Vicenç, no hi donis tantes voltes, que per mi no és cap problema. Si no m'ho vols explicar, no m'ho expliquis, eh? L'he coneguda de casualitat, sense buscar-ho. Molt bé. Estava convençut que se m'havia atrofiat el cor i que havia perdut la capacitat d'estimar. Ara sí que veig que t'has enamorat. Si no, no parlaries d'una manera tan recargolada. Quan em vaig enamorar de la Paz, pensava el mateix que tu, sense tanta literatura. Ho donava tot per perdut. Però va aparèixer ella i m'ho va posar tot cap per avall. Que bé que puguem parlar d'això. I sense retrets. Ho trobava a faltar. Jo també. Allò de la flor premsada dins del llibre era una bona idea. Què passa? Només serà un moment. El que necessitis. Me n'alegro molt que hagis vingut. Et volia demanar un favor. El que vulguis. Però seu, sisplau. Encara no saps el que vull demanar. Venint de tu, suposo que és alguna cosa raonable. Jo ja no sé què és raonable i què no. Necessito algú que em recomani. Em sembla que puc aconseguir una feina, però volen que algú amb qui hagi treballat em doni referències. Ah, doncs et puc fer una carta? No és una feina de donar classes. Bé, però suposo que servirà. De què es tracta? És per cuidar un home gran. Seria per fer-li companyia i una mica la neteja de la casa. I ja t'ho paguen bé, perquè aquestes coses... Em paguen, i és l'important. Algunes setmanes faré el torn de dia i d'altres el torn de nit. I com t'ho faràs amb el teu fill? Ja ens organitzarem. Necessito la feina. Doncs et faig la carta. La carta m'anirà bé, però si no et fa res que et truquin, el que volen sobretot és parlar amb algú de confiança i ara mateix no em queda gaire gent a qui recórrer. Ah, cap problema, que em truquin. Parlaré molt bé de tu. Va, diré la veritat, que ets responsable, complidora i totalment de fiar. Gràcies. M'agradaria que tornessis a fer classes als nens. Almenys les setmanes que tu puguis organitzar. La troben molt a faltar. Per ara prefereixo concentrar-me en l'altra feina. D'acord. Però ho tindràs present? Sí. Gràcies. Et faig la carta ara mateix. Els nens et volien trucar un dia per saludar-te. Em poden trucar quan vulguin. M'ha trucat la Manar, que ha aconseguit la feina. Me n'alegro. Estava molt contenta. Se li notava la veu. No m'estranya. Ja et vaig sentir com parlaves d'ella. Semblava que estiguessis contractant la Mary Poppins com a mínim. Ai, no saps el pes que m'he tret del damunt. Va, Joana, no hi donis més voltes. És que tinc la sensació que torna a confiar en mi. Que ens hem acostat una mica. Tot era aclarir les coses. Ara ja està. No, no està, no.
No, jo no em quedaré tranquil·la fins que no torni a donar classes als nens. Joana, no pots deixar-ho estar. No, perquè no és just. Ja l'hem portat a la ràdio. Ja t'has disculpat. L'has deixat molt bé davant de la família d'aquest senyor que cuida. Què més vols fer? No és just, ni per ella ni per l'Alba i el Martí. Els nens ja ni se'n recorden. No veus que són nens? La vida passa, la gent avança. No, jo vull que tot torni a ser com abans. Que doni classes als nens, que la tinguem per aquí. Això és impossible. I a més, no ens convé. Tenir-la a casa ens va portar molts problemes. Sembla que no tinguis memòria. Però la culpa no era seva. Una bona part de l'atenció sí que era culpa seva. Ara no la converteixis en una santa. Recorda allò de l'arbre genealògic. M'ho va fer per l'Alba i no ho va fer amb mala fe. No vull discutir. No pots evitar els problemes per una vegada a la vida. No sé si serà possible. Joana, sisplau, per què ets així? És que no me la puc treure del cap. Doncs treu-te-la. No ho puc.